Casa Golarons i Cal Monegal són projectes familiars de llarga tradició ramadera, on el relleu generacional ha permès la seva continuïtat. Centrats en la producció extensiva de boví i de carn, combinen la pastura extensiva a l'estiu a la muntanya del Prepirineu amb la pastura en grans extensions de bosc de la zona del Solsonès. I ens dediquem a l'explotació de vaques i la terra, que això fa de tota la vida. Després de sortir de l'escola agrària també em vaig afegir aquí a casa, juntament amb fer d'altres coses que em complementen l'activitat, també estic aquí a casa. En certa manera això no ho aprens cada dia, no t'ho ensenya ningú, sinó que ho aprens cada dia i vulguis que no ja t'hi sents integrat des d'un primer moment a fer aquesta feina. En el meu cas, jo vaig fer formació professional normal, més endavant a l'escola agrària. Vaig acabar els estudis molt jove, als 17 anys ja havia deixat d'estudiar a l'escola agrària i em vaig incorporar a treballar directament. Bé, l'escola agrària t'aporta un punt de vista diferent al que et veus cada dia a casa, perquè reps inputs de maneres diferents, de com es fan les feines, de com es treballa la terra, de com es pot cuidar el vestit, de manera que és el que has vist cada dia. Vull dir, tot aporta, tot suma per millorar una mica el que es fa a casa. Unes 260 vaques, i ho tenim convencional, i fem no ens engreixem els vedells, els venem als 6 mesos. A l'hivern estan aquí a aquesta zona i a l'estiu estan a la muntanya, les portem a les pastures que tenim. Dels 260 caps que tenim, la majoria són races salers, i s'ha triat aquesta raça perquè és una raça que dona una facilitat a l'hora dels parts i que s'adapten bastant bé en aquest tipus de terreny i de clima que tenim aquí. Hem anat posant salers, actualment tenim unes 120-130 vaques salers en extensiu, sistema ecològic, i fem tot el procés, des de que neix el vedell fins que el venem al consumidor final. Bàsicament el maneig quan estan a la temporada que estan aquí és el 70% del temps estan al bosc i el 30% restant en pastures sembrades. A l'hivern tenim el bestiar als boscos, no tenim quadres, aprofitem molt els boscos ja que és una comarca molt rica en això. Part de terra també la necessites, perquè quan les vaques estan criant el vedell necessiten un suplement amb l'alimentació i per tant han de pasturar pastures més riques que el bosc. I a l'època estiu, que comença a finals de primavera, pugem el bestiar a muntanya, en aquest cas pugem vaques a Taús. Taús és una muntanya comunal, una muntanya molt gran, i ens ajuntem més ramaders per diferents temes. Primera, perquè al ser una muntanya gran té un cost, has de pagar aquestes pastures i no tenim prou bestiar per omplir-la, un ramader sol. Llavors ens ajuntem, solem fer 3, 4, 5 ramaders que estiguem ben avinguts entre veïns i això, ajuntem ramats i pugem el bestiar a aquestes muntanyes. Si tenim un noi, en aquest cas, un noi que va començar, ens vam conèixer, amb unes pràctiques que feia de l'escola agrària,
Jo en aquells moments estava buscant algú a mitja jornada i li vaig oferir feina quan va deixar doncs, les pràctiques. No? I sí, deu fer 2 anys i mig o així que està treballant amb nosaltres a mitja jornada. La meva família vivim exclusivament de les vaques, en aquest cas. La meva dona, jo i els meus 2 fills. Jo des de molt jove doncs, he vist a casa aquest món. Des de molt petit, quan el meu pare em va ensenyar com funcionava, no em va dir mai estudia una cosa o estudia una altra. A mi em va agradar, no sé, suposo que és una connexió que tens quan puges des de petit amb un sistema de vida, però no busques una altra cosa, perquè ja t'omple això, no?